Ja fa uns anys que la Biblioteca Infantil aposta per dedicar un cop al mes una de les seves sessions de contacontes íntegrament en anglès. La d'aquest darrer divendres ha estat una mica més especial del normal. Ha comptat amb l'ajuda de la Teresa, la Sheila i la Mercè, 3 alumnes de segon del doble grau d'Educació Infantil i Primària de la URB. Les noies han acompanyat els infants, alguns d'ells de les classes municipals d'anglès extraescolar, a través d'una història protagonitzada per un peculiar lleó i que s'ha completat posteriorment amb 3 dinàmiques enfocades a treballar el vocabulari i l'expressió anglesa, tot amb un ambient proper i recollit. Sí, nosaltres durant el curs ens ha ensenyat com el conte podia ser un recurs per treballar la llengua i fer-ho d'una manera més dinàmica per als infants i que es puguin familiaritzar tant amb el que és la lectura com l'anglès, el vocabulari i tot això. Les matèries que les joves cursen a la carrera contemplen una part pràctica que han de desenvolupar a un entorn en presència d'infants. Les 3 van escollir la Biblioteca de la Selva per treballar-hi la part pràctica de l'assignatura d'anglès. Tenim diverses assignatures, aleshores el que anem fent és com un petit tastet de totes les assignatures, cadascuna de les activitats. Aleshores, de l'assignatura d'anglès, doncs veníem a fer això a la biblioteca. De l'assignatura d'una altra cosa, doncs anem a una escola. Aleshores, d'aquesta manera també veiem diversos centres i diverses maneres de treballar. Com tot projecte universitari, necessita ser avaluat no només pels docents, sinó per les pròpies noies, que han repartit un qüestionari en acabar la sessió per saber l'opinió dels pares i mares. És important escoltar-ho, saber-ho i com podem millorar per a la pròxima vegada, perquè com ha mencionat la Sheila, anem a altres escoles també i tot ens és útil per reforçar la teoria, per coses que ens hem oblidat i per si tornem a fer l'activitat o expliquem qualsevol altre conte, portar-ho a la pràctica. La sessió habitual de contacontes en anglès d'aquest mes de gener anirà a càrrec de la Lídia el pròxim 22 de gener a 14:45 de la tarda.